L'equip femení del Club Ègara va sumar diumenge la primera victòria a la Lliga, això sí, a costa d'un Club Deportiu Terrassa que tancarà la classificació. Era el derbi de les urgències, amb dos equips abocats a les últimes posicions de la taula, per la qual cosa un empat no beneficiava ningú. Les arribades a totes dues porteries van ser escasses, tot i que les del Pla del Bonaire van disposar de millors ocasions des de penal córner. Amb l'empat a 0 es va arribar al descans. A la represa l'equilibri es va mantenir i quan semblava que hi hauria repartiment de punts va arribar el gol de la victòria de l'Ègara quan Carola Salvatella va punxar una centrada de Carla Gómez en la darrera acció del partit. Esos partidos contra el Terrassa siempre van por un gol. A veces un equipo domina un poco más un día o durante el partido y después cambia, pero siempre va por un gol. La efectividad de los dos equipos es algo que marca mucho en el área de favor y en el área en contra. Y hoy pues, hemos tenido el puntito al final de seguir apretando y nos ha caído a favor. También podemos haber empatado. ¿Vale? Podemos haber, también tiene ocasiones el Terrassa, podemos haber perdido fácilmente. ¿Vale? Sabemos esto, somos muy conscientes, pero son tres puntos muy importantes. Sí, al final penso que no hem fet o no ha sortit el partit com esperàvem, però tampoc penso o m'atreviria a dir que hem fet un mal partit. Sí que han tingut moments que elles semblava que ens dominaven, però ocasions creades i generades tampoc n'han tingut. Però bueno, evidentment quan al final sembla que et puguis conformar amb el punt perquè no han sortit les coses com vols, el gol al final sempre fa mal. Per la seva banda, l'Atleti va perdre 3-1 al camp de la Reial Societat. L'Ègara és 8è amb 4 punts, mentre que Atlètic i Terrassa ocupen els dos últims llocs amb 2 punts.